que us explicarem és la història del lleó feliç.
La serp de la selva, que sempre anava acompanyada amb el seu fosc amic, el corb. Digue'm, quin tipus d'animal ets tu? Li va preguntar la Gilda. No ho saps? Soc un lleó, va dir el lleó feliç, aixecant el cap amb dignitat. Ha, ha i ha. Que t'he de divertir, li va respondre el nostre amic, una mica molest. Des de quan els lleons no espanten ningú? Ets el rei de la selva, li va dir Sorneguera. Ha, ha i ha. En aquell moment, el corb arrencà a volar grallant. No fa por! No fa por! No, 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 no. La Gilda es va girar tan ràpidament que la cua sembla un fuet i fent-se una mica l'enfadada es va esmunyir entre les plantes. Del que havia sentit. Serà veritat que jo hauré de fer por? Es pregunta. És clar que no, si són els meus amics. Però ets el rei de la selva. Aquelles paraules ressonaven i ressonaven en el seu cap i va començar a passejar-se amunt i avall, amunt i avall. Ja ho tinc. Aniré a parlar amb la tortuga Boruga. Ella em dirà què haig de fer. El lleó feliç no s'ho va pensar més i va sortir disparat cap al pare, que era on vivia la tortuga Boruga. Quants anys tenia, però us ben asseguro que era molt i molt vella. I per tant, sabia moltíssimes coses. Tothom la respectava molt i sempre tenia un bon consell per donar als més joves. Toc, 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 toc! Toc, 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 toc! Truca impacient el lleó feliç sobre la closca de la gran tortuga. Explicat
que la tortuga poruga tenia molta, molta por de tot i de tothom. Senyora poruga, senyora poruga, tinc una pregunta urgent. Ah, ets tu, el lleó feliç. I ara sí, va aparèixer al cap de la vella tortuga somrient. El nostre amic no s'ho explicava com ell era l'únic ésser de la selva de qui la senyora poruga no tenia por. En què et puc ajudar? Tinc un dilema. Tens un dilema? Sí, bé, vull dir que no sé què pensar. Millor dit que m'han dit una cosa i ara tinc un embolic terrible, o sigui que no sé si he de fer por a la selva, va dir finalment el nostre amic d'una tirada. La tortuga poruga se'l va mirar molt fixament i sentencià movent el seu cap. Greu. És molt greu. El lleó feliç li va sorprendre allò de és molt greu. I sense adonar-se, es van apropant cap a la tortuga amb els seus ulls oberts de bat a bat i... Pum! Què va passar? Sense voler, els dos es van picar de nassos. Bueno, corre cap a dintre la senyora tortuga. Quin espant! El cor li bategava ben fort. Ho sento, senyora poruga, no volia espantar-la, es va afanyar a dir el nostre amic. Però la tortuga poruga ja no es veia capaç de sortir i crida tremolosa des de dintre de la closca: "Ves a visitar l'estruga! Necessites classes de cant! La teva veu és molt greu!" I ara, el lleó feliç també s'havia espantat amb allò de que era quelcom de molt greu. Però es tractava de la seva veu? Què és això? Una endevinalla? No entén res de res, senyora poruga. Bé, ara la decisió era del nostre amic. Anar a fer classes de cant. Que divertit! Per què no? Es va dir el lleó. No li va costar gaire trobar a la gran estruga, la famosa actriu i cantant que vivia al prat del Bencanto i que sempre estava envoltada de conillets i petits animalets que l'aplaudien i l'aplaudien mentre feia els seus exercicis de cant. I a més, com no sentia el so del gran pianista nipó Yamaha, que va venir des del Japó per acompanyar-la després que tots dos es van conèixer en una gran gira mundial. I aquí hi ha qui diu que el mestre Yamaha era un os panda. Però també hi havia qui deia que era un humà. El veieu allà? Soc el lleó feliç i vinc de part de la tortuga poruga
aprendre a cantar. Així provarem la teva veu. Mestre Yamaha, doni'ns el to, sisplau. De tant en tant, el nostre amic, el lleó feliç, practicava el seu arpeggio per rugir, eh? I llavors, tots els animalets del voltant feien veure que s'espantaven i sortien corrents, però picant l'ullet... Thank you.
Adéu. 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 Adé